Plataforma Google Hangouts. Fes una cerca al Google, posant-hi Mystery Skype Google Hangouts. Trobaràs uns espais informals dins de Google Plus on molts professors s'ofereixen i busquen contactes per fer Mystery Classroom. No es pot accedir a Google Hangouts amb el teu compte Xtech. S'ha d'entrar amb el teu compte Gmail. Pots crear un espai personal Google Plus i a partir d'aquest espai et posaràs en contacte amb altres mestres i professors que volen jugar a Mystery Classroom. Els usuaris es posaran en contacte a través d'aquest espai o per correu personal. Cal tenir en compte que aquest espai no és una plataforma oficial, sinó un espai informal per trobar contactes.